55 anys. 55 anys farà el febrer que som aquí baix. Jo me'n record que me tenien allogada una casa. Quan acabava d'allà venia aquí i preparaven les coques per pujar al migdia. Anàvem a escola, quan sortíem d'escola, cap aquí a despatxar. Arribava a l'estiu i feien les coques de Sant Bartomeu. També allò, jo també tinc uns records molt polits, perquè m'ho aixecaven de nits i vinga, treure'n enciamades. Corregudes per amunt, per avall, hi havia molt de petitors. Fèiem enciamades i m'ho aixecaven de nits. Vinga, que les enciamades som toves! I havien d'anar a preparar les enciamades per repartir. Bé. Jo començo a les 6 i jo sempre som baix, jo no me veuen mai. Sempre som baix i jo sols aquí faig la pastisseria i tot això. Es viure aquí, això, m'agrada entrar i despatxar i la gent des de matí, perquè clar, obrim a les 6 menys quart i venen aquells que se'n van a fer feina. Bon dia, bo, ja són dimarts, ja són dimecres, ja són divendres avui, ja tenim passat. I no sé què, allò cada dia. És molt agradable. I n'hi ha un que és més mentir, i comprar, i per decidir el vídeo. No m'endurés tant, perquè ell vol venir al matí i comprar-ho ell, perquè això la molt en tu. Sempre li dic això.